Josep Serra presenta Escacs en Joc, el programa amb més estratègia de la ràdio. Bé, i ara entrevistarem en Marc Pera, que és jugador del Club d'Escacs La Lira de Barcelona, també és monitor d'escacs i també entrenador particular d'escacs. Marc, bona tarda. Molt bona tarda i un autèntic plaer estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies per convidar-me. I gràcies per acceptar la invitació, Marc. Per a nosaltres també és un plaer. Doncs va, comencem. Començarem per a quina edat vas començar a jugar a escacs? Doncs mira, més o menys als 7 anys. I va ser simplement per curiositat, perquè jo vinc d'una família que no té tradició escaquística familiar. I va ser simplement perquè a l'escola, a partir de curs, vaig veure un cartell on feien simultànies d'escacs, sí? I llavors em va cridar atenció. Em va cridar atenció veure les peces. I també que posava el nom escacs, que curiosament el nom escacs em va fer gràcia. Per tant, a casa teva ningú jugava a escacs? No, ningú, ni m'havia ensenyat tampoc. I llavors vaig anar i em va fer gràcia, no em vaig posar a jugar ni res, però vaig dir, ostres, doncs em faria gràcia apuntar-me a l'extraescolar. I t'hi vas apuntar, esclar? I em vaig apuntar i se'm va donar molt bé, la veritat. Veus? I en poc temps ja jugava bastant bé i guanyava a la major part de la classe apuntant-me a primer de primària. Carai, vas avançar molt bé, sí. Molt bé, sí. I què destacaries dels teus primers anys com a jugador? Home, doncs, sobretot les grans experiències i les grans persones. Jo, tingueu en compte que jo he jugat al de Catalunya des del 2010, quan era sub-10, fins al 2021 sent sub-20. Per tant, tinc molta experiència jugant als d'edats i també absolut. I destacaria les persones, com he dit, primer de tot els monitors, que em van compartir la gran passió pels escacs. Concretament, primer de tot començant per Federico Scalzi, un argentí que em va encantar, em va portar disciplina i també un toc diferent per la manera de parlar, que em va cridar l'atenció, mai havia sentit cap argentí. Llavors, el David Guix per la motivació, que em va venir a l'escola a fer classes. Molt bé. El David Moya, que és el meu pare escaquístic, que després em va guiar per ser monitor. I era un bromista que em va agradar molt perquè a les classes utilitzava cançons. Utilitzava cançons per introduir-nos a la classe. Per exemple, cada persona en tenia una. La meva era Pere, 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 jo soy Marc Pere. I em va fer gràcia, això. Sí, té gràcia. I m'incorporava motivació a la classe, que era un element distractori, però alhora enriquidor. I llavors també el Toni Leiva, que em va guiar més en les preparacions i va ser més seriós. Després, l'Eduard Perales, que està relacionat també amb el Llinàs, que em va aportar més un factor psicològic. I el Dani Uribe, més tècnic. I el Jorge Iglesias, també novament un argentí, saviesa, un por de coneixement i també molt bromista. Té gràcia. Sí, digues. I després també voldria destacar les relacions amb companys de la meva edat, que els referents són molt importants, tant amb els escacs com a la vida, com a escacs femenins o el que sigui. I tant. I jo em vaig tenir molts companys que em van fer continuar endavant. Molt bé, està molt bé. Jo vaig jugar molt a escacs, no em vaig dedicar, no vaig entrenar molt, per tant no vaig arribar a ser boníssim, però em va agradar molt compartir experiències amb companys i anava fent classes al meu club, la Lira, unes 2 hores per setmana. I això és el que feia, i vam tenir una generació que van continuar més o menys fins a sub-20, com són el Pol Brunet, que va arribar als 1.300 català, el Héctor Sama, que és més català i 2.400 català, per exemple, i l'Alejandro Sama, que ho va deixar fa 2 anys, però va arribar a 2.150. I van coincidir uns quants que jugant als escacs érem bastant forts i ens animàvem els uns als altres. I això em va agradar bastant. Veus? Molt bé. I per tant, llavors, esclar, vas anar fent fins que vares fer tu classes d'escacs. Sí. Que sí? I com van les classes extraescolars d'escacs? Doncs molt bé. Abans per això, que m'ho he deixat, destacaria també les grans experiències al de Catalunya d'edats, que és durant una setmana a un hotel, on allà vaig conèixer moltes altres persones d'altres clubs i va ser fantàstic. I també després anar a Solobrenya, a Solobrenya, al Campionat d'Espanya, que va ser una altra experiència sensacional. Molt interessant, sí. I pel que fa al que em preguntaves,
de les classes, perquè jo vaig passar a ser monitor pels referents. Els referents també a les persones que he anat comentant abans. Sí. I ara, avui en dia, porto un nivell d'iniciació d'escoles del meu club, del voltant de Sant Andreu. Com extraescolars. Com a extraescolars, sí. Com a extraescolars, sí. Normalment al migdia, i també una hora al meu club que ens compaginem amb una companya. A veure, molt bé. Una setmana va una setmana va l'altra. La classe a nivell iniciació. I m'agrada, i penso que la clau és saber contextualitzar i adaptar-se a l'infant. Exacte. I jo el que faig molt és tenir en compte el que hi ha a l'ordre del dia. Per exemple, si és Sant Jordi, intento buscar una activitat relacionada amb Sant Jordi. Com justament he fet i publicat a la web de el Ramon Pérez, Ajedrez de Colores, sí. On explico totes les activitats que he fet per Sant Jordi. A veus? Està bé. Sí, sí. I, a més, pel meu club també treballo per ECADE, que és l'empresa derivada d'Edami, que Edami va deixar de donar classes. Sí, sí. I en aquest cas és tot un repte perquè faig una escola que es diu Princess Margaret i on parlo en anglès. I mai havia fet classes en anglès. Veus? Està bé. I també m'agrada bastant, això. Sí, sí. I després, que no és escolar, però a nivell curricular, faig un taller del PAEC. Un taller del PAEC pel Gramenet. Que el club organitza uns tallers per introduir els escacs a les aules. Són sessions de 6 hores amb una festa final d'una hora i mitja amb escacs gegants. Molt bé, està molt bé. Per tant, estic bastant ocupat. Per tant, és que ara t'anava a preguntar, i més o menys ja ho has dit, però t'ho preguntaré igualment, quines tècniques fas servir a les teves classes? Que ja ho has dit una mica, però, a veure... Sí, sobretot això, fer especials amb el que hi ha a l'ordre del dia. Per exemple, si estàs jugant candidats, doncs potser utilitzo una partida de candidats per explicar conceptes bàsics que vulgui treballar. I nosaltres, al meu club, ens basem en els llibres de Juga i aprèn per les escoles, sí. Com a model, i d'escacs per a tothom per les classes de club. I llavors, com a referència als temes, parteixo del Juga i aprèn, però no faig exactament els exercicis d'allà, sinó que, com que ja me'ls conec, doncs els adapto. Està bé. Per exemple, això d'especial Sant Jordi, portant una bossa de llibres, compartint els llibres que hi ha d'escacs, i que comentin el que més els agrada d'aquells llibres. O altres activitats més innovadores, com pot ser un escape room. Per acabar, sempre intento acabar de manera distreta i diferent. Jugant a l'Ocatxès l'últim dia, fent un escape room, fent un especial de Halloween o del que sigui. Però sempre buscant motivar els infants. Sí. Aquesta, per mi, penso que és la clau. Està molt bé. Per tant, molt novedós, Sí. De veritat, està molt bé. Novedós, més o menys, perquè jo em baso en referents, grans referents, que llegeixo, assisteixo a conferències, com per exemple les jornades d'escacs i educació, que vam fer a Girona i on ens van conèixer en persona. Exactament. I allà, doncs, miro el que fan, em prenc nota i llavors ho adapto. Per tant, no és només del meu pensament. És de la meva experiència, però també de la meva investigació. Clar. Sí, jo trobo que està molt bé això. Jo sempre dic que no hem de fer sempre allò que veiem fer, sinó allò que veiem fer que ens agrada. Així és, m'encanta aquesta frase, és brutal. I també serveix de molt a les entrevistes que faig al canal de YouTube, que també en part les faig per mi, perquè al cap i a la fi, buscar per internet, doncs se'n fa pesat. Però si fes la persona de tu a tu i has hagut d'investigar per un motiu, doncs ja m'agrada més. Sí. I m'ho prenc amb més motivació encara. Clar, totalment d'acord. I també prenc molt. Exactament, sí, és que també se n'aprèn, totalment d'acord, sí. I ara, ja que parlem dels escacs i de l'escola, que tu també m'has dit això de la jornada de Girona, la pregunta és, ets partidari que els escacs siguin una assignatura a l'ensenyament? Uah, mare meva, això és un dilema existencial, perquè fins i tot em plantejo si han d'existir assignatures o no. Per tant... No només d'escacs, Sí, no només d'escacs. Jo que estic estudiant per ser mestre d'educació primària, doncs això és una cosa que a hores d'ara no tinc gaire clar.
però suposant que hi hagi d'haver assignatures, Sí? jo penso que una hora d'escacs com a tal es tria bé. Una hora d'ensenyar el joc i diferents gamificacions que poden sortir del joc, Sí? sense buscar relacions, està bé, però més potser no, perquè jo penso que les altres hores és millor aplicar-les buscant transversalitats, és a dir, relacions dels escacs Sí. amb altres àmbits, Sí, sí. com podria ser l'educació física, les matemàtiques, la llengua, fer obres de teatre Sí. o el que sigui. Sí, totalment d'acord. Per tant, no una assignatura. Per tant, una assignatura d'una hora escacs en si, potser sí. Sí, però com a eina transversal. Ponent. Una hora escacs en si, sense eina transversal, Sí. i com a mínim 2 hores més aplicades transversalment. Jo penso que seria interessant. D'acord. Això la setmana, Sí. Però, per tant, esclar, a l'hora d'escacs ensenyaries obertures, per exemple. A veure, no sé si arribaria tan lluny, però si arribo tot a obertures, Sí? nocions molt bàsiques. Perquè els que després s'hi vulguin dedicar vagin a un club i investiguin encara més. Perquè, com sempre es diu, és ben cert que si apliques els escacs a les aules, després hi ha una retroalimentació i als clubs hi haurà més jugadors, segur. Exactament, sí, això estem totalment d'acord. I per tant sí que es podria arribar a ensenyar els principis bàsics i algunes obertures principals. Però a nivell molt bàsic i molt breu. Sí, d'acord. I fomentant més gamificacions, jocs amb poques peces i diferents jocs. No només és a dir, les que com a tal, però pots arribar a ensenyar el que és el passapeces, el que és el menja-menja i tot això, amb aquesta hora. D'acord, sí. Compartim això. I, esclar, ara, la pregunta que et faré ara ja lliga una mica amb tot això que estàvem parlant. Actualment estàs acabant el grau d'educació primària. I la pregunta és, utilitzaràs els escacs quan siguis docent en una escola? I de quina manera? Que Home, això una mica ja ho has dit, sí. Basant-me en referents, com he anat comentant, Sí. I contextualitzant. És que al cap i a la fi, el que aplico a les extraescolars ja penso que és un punt de vista bastant educatiu. No ho enfoco tan competitivament, perquè és una iniciació i ja ho contextualitzo molt, per tant, puc fer coses similars a les que ja utilitzo en les extraescolars. Però potser el que em falta a les extraescolars és que no utilitzo gaire material imprès i quan ho fes a les aules segurament em crearia més el meu propi material i no sempre utilitzant les pròpies peces. Clar. Encara ho faria una mica més aplicat transversalment, perquè a les extraescolars només ho faig quan hi ha un especial, en general. Però al cap i a la fi sempre trobo especials, Sí. Molt constantment. Està molt bé. Ja anem acabant, i l'última pregunta que et faré avui. Tens un canal de comunicació? Que ho has dit? Sí. Sí, quin? I què hi poses? Principalment el meu canal de YouTube, que es diu Marc Pere, però també gestiono l'Instagram del club Escacs La Lira, on a l'Instagram, molt breument, posem el que fem al dia a dia, tornejos, i també algunes coses especials que fem a les classes. I pel que fa al meu canal de YouTube, sí? Que és el principal, el que m'hi dedico més temps, vaig començar simplement retransmetent tornejos amb una persona que coneixia i fer una entrevista improvisada, però vaig dir, ostres, realment potser és potencial l'entrevista que no pas que jo retransmeti un torneig mentre jugo. I llavors em vaig centrar més en entrevistar. Està bé. I he fet entrevistes a persones referents als escacs, com poden ser el Leoncio, el Michael Racal, la Pia Krambling, l'Eduardo Iturizaga o el Jorge Ramírez, per exemple, o també el president de la Federació Catalana, el Pepo Vinyes. Jo vaig fer entrevistes tant pel que fa a escacs educatius, competitius, terapèutics i socials. Una mica sobre escacs, tocant totes les vessants. I a més, també fem finestres de debat per tocar tots aquests aspectes. No només entrevistes a una persona en concret, sinó debats d'actualitat o generals. Està molt bé. I a part d'això, també exposem treballs d'investigació, o sigui, treballs de fi de grau, de recerca. La idea també és presentar algun doctorat, i també presentem llibres o publico vídeos del que fa el meu club al Campionat de Catalunya. Per tant, és un ventall molt ampli. Ho resumiria amb tocar
Escacs educatius, competitius, terapèutics i socials. No, però ara, Marc, ara ho deixarem aquí, però la setmana que ve, si t'assembla bé, continuem, va bé? I et preguntaré sobre els treballs de recerca, que això m'ha picat molt la curiositat. Doncs, Marc, ho deixem aquí, moltes gràcies i ens trobem la setmana que ve. Va bé? Vinga, a reveure. Molt bé, gràcies. Adéu. Josep Serra presenta Escacs en Joc. Tota la informació del món dels escacs arriba cada setmana a Escacs en Joc, el programa amb més estratègia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat setmanal i les veus dels protagonistes del món dels escacs. Escacs en Joc. Presenta i dirigeix Josep Serra.